És molt car ser hippie avui en dia, terriblement car. Te n'has d'anar a una illa tipus Eivissa i paga't el viatge en vaixell, per exemple. Després has de trobar una casa a compartir i amb els preus dels lloguers t'acabes gastant de 200 a 300 euros per cap. Per ser un bon hippie has de portar roba de fil, cara, i fer l'amor amb moltes dones, sobretot si ets heterosexual. I com a mínim a cada dona li has de pagar un vermut. Un bon hippie també ha d'elaborar formatges naturals. No gens menys, et surt més bé de preu un formatge d'oferta al bon preu. Ara bé, el hippie no cal que vagi al cinema. Es dedica a contemplar postes de sol. I no cal que gasti llum. Posarà espelmes aromàtiques. Però bona part dels hippies, si es cansen de ser hippies, tornaran a casa dels pares, que allà ho tenen tot pagat.